Hola, em dic Júlia Molero i això és una relaxació guiada per poder dormir o per poder simplement agafar energia per la resta del teu dia. Et convido a que seguis o a que t'estiris en una posició còmoda, amb l'esquena recta. Comença respirant profundament. Permet que l'aire entri i surti. I cada vegada que respires et relaxes una mica més. Posa l'atenció ara als peus. Comencem amb el peu dret, relaxant el dit petit del peu. I el segon dit, el tercer dit, el quart dit i el dit gros del peu dret. Portem l'atenció ara al peu esquerre. Relaxa el dit petit del peu esquerre, el segon, el tercer, el quart i el dit gros del peu esquerre. Inspira, expira, els dos peus estan ara completament relaxats. Anem pujant ara per la cama dreta, relaxant la cama, el genoll, la cuixa. La cama dreta està completament relaxada. El mateix amb la cama esquerra, vas pujant i cada vegada que deixes anar l'aire et relaxes una mica més, deixant anar les tensions. Això mateix. Relaxa't. Porta l'atenció a la cama esquerra. Relaxa el genoll, la cuixa, la cama esquerra completament relaxada. Ves pujant i relaxa ara la cintura. Qualsevol múscul d'aquesta zona relaxa. Portem ara l'atenció als òrgans interns. Posa atenció en el teu aparell reproductor per dins, visualitza'l. Inhala, exhala i relaxa'l per dins. Posa l'atenció ara al teu fetge. Sent totes les sensacions dels teus òrgans interns i amb la pròxima respiració deixes anar qualsevol tensió ara del teu fetge. Posa l'atenció en el teu estómac. Sent com la panxa s'infla i es desinfla amb cada respiració. I relaxa l'estómac, permet que es posi al seu lloc, que ocupi el seu espai a dins teu, de la millor i més elevada forma. Inspira, expira i posa l'atenció ara als teus pulmons. Sent com s'inflen i es desinflen amb l'aire que entra i surt. I quan deixes anar l'aire, també es relaxen els pulmons. Permet ara que el cor es relaxi, que trobi el seu ritme.
Això mateix. Relaxa. Posa l'atenció ara a la columna vertebral, a la part de les lumbars, i amb cada respiració vas deixant que relaxi cada vèrtebra. Deixa anar les tensions de la part baixa de l'esquena. Relaxa't. Puja una mica més per l'esquena, relaxant la part del mig. Permet que es recol·loquin les vèrtebres de la millor i més elevada forma. Puja una mica més i centra't ara amb l'esquena alta. Permet que relaxi i que relaxi també les espatlles que cauen feixugues, relaxades. Ves pujant per cada vèrtebra de la teva columna i amb cada respiració deixes anar qualsevol tensió i vas relaxant cada una de les vèrtebres. Fins a arribar ara a les cervicals. Percep les sensacions del teu cos en aquest punt de les cervicals i si hi ha alguna tensió en aquest moment, permet que se'n vagi. Tranquil·lament, serenament, permet que aquestes tensions que podien haver-hi marxen. Això mateix. Relaxa. Posa l'atenció ara al cap i comencem relaxant els ulls. Sent les parpelles pesades, relaxades. Els ulls completament relaxats. Cada múscul dels teus ulls percep ara el poder de la respiració i de la relaxació. Nota ara l'aire com entra pel teu nas, relaxant-lo. Això mateix, deixa-ho anar. Posa l'atenció a la mandíbula. Relaxa la mandíbula, permet que caigui. Si s'obre una mica la boca, deixa que passi. I amb la mandíbula relaxa la llengua, les dents, tota la boca. La pell de la cara està completament relaxada. El front, la barbeta. Percep com no hi ha cap tensió ara i està completament relaxada. Posa atenció ara al cuir cabellut i relaxa'l. Permet que la pell que envolta el crani es relaxi per complet. I des d'aquest moment de relaxació et sents serè, serena, en calma, segura, segur, completament relaxada, relaxat. I des d'aquest moment, des d'aquest espai, visualitza a la teva ment una escala davant teu. És una escala amb 5 esglaons que baixen. Posiciona't davant d'aquesta escala i et aniré guiant perquè cada vegada que baixis un esglaó et relaxis una mica més.
Posa un peu al teu davant i baixa el 5è esglaó. Baixa el 4è esglaó i cada vegada estàs més relaxada, relaxat. 3è esglaó, molt i molt relaxada. 2è esglaó, cada vegada més calma. I el 1è esglaó, completament relaxat, relaxada. Mira davant teu i percep com estàs en el teu indret preferit de la natura. És un espai segur on hi fa el clima ideal i et ve de gust començar a passejar per aquest espai mirant cada detall de la mare natura. Sent les olors, els sorolls, l'atmosfera. Cada detall, els colors. I ara et pots treure les sabates, si és que en portaves, i tocar el contacte amb la terra. Percep com aquesta energia de la mare terra et relaxa, t'equilibra. I ara t'asseus i t'estires i comences a observar els núvols i el color del cel. Observes aquests núvols i el blau del cel. Et sents en harmonia, tranquil·litat, serenitat. I si hi ha algun pensament encara, pots fer veure que aquest pensament l'atrapa un núvol i el vent se l'emporta. Permet que els núvols passin i se'n vagin. Queda't aquí un instant observant aquest cel. Posa una intenció ara a la nit que arriba o al dia. Quina és la intenció que vols? De quina manera vols viure aquest moment que arriba? Posa la teva intenció ara, deixa-la anar, com si fos un núvol. Ja l'has decidit i com si fos un núvol permets que passi. Això mateix. Visualitza aquests núvols i percep com la relaxació s'apodera de tu. I mentre visualitzes aquests núvols, et sents en harmonia amb tot el que t'envolta. Desitjo que aquesta harmonia i aquesta pau t'acompanyi a la resta del dia o a la resta de la nit. Namasté.